A banda dels 16 estudiants i les dues professores d'Alemanya, entre els passatgers de l'avió hi ha 5 ballesans. Els familiars van rebre de primera mala notícia a l'aeroport de Barcelona. La majoria viatjaven cap a Düsseldorf per, des d'allà, participar a una fira alimentària a Colònia, una de les més importants del sector. Les víctimes del Vallès Oriental són una dona de 38 anys, veïna de Granollers des dels 2010 i amb orígens a Canovelles, que es dirigia a Alemanya en representació del Saló Alimentari de la Fira de Barcelona. El mateix destí tenia una altra de les víctimes, una dona de 31 anys, veïna de Sant Esteve de Palau Tordera i amb als municipis veïns de Sant Celoni i Santa Maria de Palau Tordera, així com una tercera també dona de 52 anys d'edat i veïna de Mollet del Vallès que viatjava a Colònia com a consultora externa en exportació d'una empresa de Vic. En canvi, una altra de les víctimes, una jove de 23 anys i veïna de la Llagosta, va agafar l'avió no per motius laborals, sinó perquè es traslladava a viure a Düsseldorf després de casar-se. A aquestes quatre víctimes reconegudes a última hora d'ahir s'hi ha afegit aquest matí un veí de Cànovas i Samalús, d'origen alemany, però que feia més de 7 anys que vivia al poble i que estava molt implicat en la vida social del municipi. En un poble tan petit no deixem de ser una petita gran família, no? I la veritat que golpeja, no? no quan són coses així tan sobtades, doncs la veritat, i més quan t'implica també que, que hi ha un veí afectat, doncs imagina't, estem bastant tocats tots, no? i he anat a veure la família, imagina't com estem tots, a més en un poble tan petit que pràcticament ens coneixem tot el veïnat, doncs destrossats i li he dit que li donava el condol en nom de, de tota la consistòria i el que necessitin eh, només faltaria aquí estem, no?